La comarca de la Cerdanya tenim un territori ideal per poder practicar el cicloturisme. A la plana podem fer rutes fàcils al voltant dels pobles, al voltant del riu Segre, i llavors tant la banda nord com la sud està envoltada de muntanyes. Al nord tenim els Pirineus, al sud tenim el parc natural i és un lloc ideal i idoni per fer ciclisme. La possibilitat de pedalar tranquil, de pedalar sense cotxes, en un entorn paisatgísticament brutal. Tenim diverses rutes de BTT senyalitzades al territori i també rutes amb ciclisme de carretera i fem promoció dels diferents esdeveniments que hi ha a la comarca. El nostre objectiu és atreure ciclistes estrangers per als qui hem dissenyat un programa molt atractiu de ciclisme d'una setmana, el qual es realitza per la part dels Pirineus catalans, per la part dels Pirineus francesos i per Andorra. Al nostre establiment portem 3 generacions acollint ciclistes. Això ens ha portat molta experiència, aprendre quines són les seves necessitats i poder-nos anar adaptant. We hebben echt een geweldige tijd gehad hier. We waren een poosje op zoek naar iets aan de zonkant van de Pyreneeën. Kwamen dit tegen op internet. Hier heb je hoge bergen, een vlakke vallei, hele mooie verschillende routes. Heel mooi hotel. Lekker eten, ecologisch eten, spa, massages, mooie kamers. I el que fem és proveïm els clients de tota la logística necessària perquè ells no s'hagin de preocupar absolutament per res. Aquesta logística vol dir des de lloguer de bicicletes com aquestes, a creació de rutes personalitzades segons el nivell de ciclisme de cada client, muntatge d'avituallaments, transports de maletes i servei mecànic. Al final, nosaltres el que mirem és de fer que el client pugui vindre, es despreocupi totalment de tot i només es centri en pedalar, en ciclar i en passar-s'ho bé i en viure una experiència de qualitat aquí a la Cerdanya.